cosa, hola. A més a més de posar mestres i de reforçar, amb tota aquesta despesa d'educació que s'ha de fer, hi ha també molta una altra assignatura pendent, molt important, que cal tenir en compte, que és tot el recolzament psicològic, psicopedagògic, que necessiten les escoles i els instituts. És una cosa que fa anys que ja s'hi volia posar remei, però mai, sempre s'ha deixat com l'última cosa, no? I mai no s'hi ha arribat. I és fonamental. Això és una de les coses, i l'altra seria ajudes i beques, no només per estudiar i per anar a l'escola, sinó també, com has dit, per als estius, poder anar a fer activitats extraescolars, activitats a la lliure, i també després de sortir d'escola, en comptes de fer moltes hores d'escola, aprofitar també per fer altres tipus d'activitats. És una de les coses que s'hauria de contemplar com una cosa educativa, no només a part de l'educació, no? Sinó que hauria de formar part d'aquest pressupost educatiu, perquè considero que és fonamental. Sí, sí, efectivament. Per la part de beques, començo bé. Penseu que gastem molt poc en educació, no? Un 3,7 en relació a un 5,1 de mitjana europea, però si mirem quant gastem en beques, del que gastem en educació, que ja és molt poc, us en recordeu? Només un 3,5% del que gastem en educació ho gastem en beques. Mentre els altres països que gasten molt més en educació, a sobre de gastar molt més, un 7% del que gasten, del més que gasten és en beques. És a dir, per resumir, creiem encara que les beques són una política assistencial, una política per pobles. És a dir, que no una política educativa. Quan a tot el món les beques es consideren una política educativa. Fa cosa de dos anys estava a Sud-àfrica amb una gent amb uns de finlandès i uns coreans i es feien creus de que el menjador fos de pagament. Dèiem, però escolta, si el menjador és un servei escolar, és que els nens tenen de l'escola. Els pares han de pagar. I deia, sí, és que no es considera com... No? Com de... Escolta, però sí, forma part del kit, no? De veritat. O sigui, encara tinc la idea de no, es paga en els que és molt pobres, no? I en forma social i en totes aquestes coses. Bueno, hem normalitzat, no? La precarietat que ens ve del franquisme, no? Despesa social, no? I la baixa, i el baix esforç, i ens acaba semblant molt normal que hi hagi beques, no només menjador, sinó beques salari, beques per llibres, no? Que totes aquestes coses estiguin accessibles. Cap on anem ara? Doncs ara, tant a França, com a Alemanya, com a Estats Units, estan començant a obrir, començant, no està per resoldre, el proper tema, que és el que presentaves tu, que és entendre les oportunitats extraescolars com una política pública. Que no vol dir com si fos l'escola. Perquè la provisió no és centralitzada, no? No és normatiu, no és obligatori, no? Només, però plantejar-se de dir, si sabem que la majoria de nanos aprenen la segona i tercera llengua fora de l'escola, i que aprendre una segona i tercera llengua és molt important pel teu futur professional, no? I pel propi país com a tal, doncs home, escolta, seria injust pensar que si els teus pares et poden pagar l'acadèmia parles anglès i si no, no. En aquest sentit, per tant, s'han plantejat com convertir les oportunitats lingüístiques, artístiques, de lleure, esportives en una política. Alguns ho resolen d'una manera de crèdit, no? Tens com a crèdit 60 hores a l'any pagades, no sé què, no? Dins de la kit escolar. Altres amb models de tarifació social. Altres hem de dir, cadascú està experimentant i us he dit que ningú té doctor resalt, no? S'està provant. Però el futur és entendre també que alguns ho vinculen a l'escola i diuen, l'escola seguirà donant els seus continguts, però l'escola es fa responsable de ser el centre de la xarxa d'aprenentatges i l'orientador, no? És a dir, el teu tutor quan parla amb tu no només et diu com et deia mates llengua, sinó que et diu de dir, escolta, i tu has de, no sé, saps com bé fer tal cosa, et prescriu. Que no vol dir que t'obliga, no? En aquest sentit t'orienta els teus pares, t'orienta tu. Altres ho fan vincular del propi municipi, no? Una prescripció educativa, però altres de les biblioteques, no? Les biblioteques com que són un node ja d'informació, abans eren el dipòsit de llibres, no? Després van entendre que eren el node del coneixement, sigui digital, experts en informació. I ara són experts, no? En tota la informació, inclús la que està dipositada en experiències locals i són els orientadors, no? En algun lloc, però cadascú està articulant diferent, no? Però convertir les oportunitats extraescolars en una política pública és molt important perquè avui, com sempre diem,
l'escola, malgrat les seves mancances, és el lloc més igualitari que tenim. Quan surten de l'escola és quan hi ha les desigualtats de veritat. Perquè és quan et trobes una casa amb 300 llibres on el pare i la mare llegeixen el diari o parlen de temes de feines qualificades, o una casa on no hi és això tan sovint, on no hi ha temps per dir-se això, on uns van a anglès, a música, a l'esplai, o a no sé quina activitat artística o creativa, i els altres doncs, no tenen o els diners o l'entorn natural connectat amb aquestes coses que els recomanen anar-hi, encara que algunes siguin gratuïtes, no? L'acompanyament per fer-ho. No? I per tant, doncs, hem d'enriquir, això no ho hem de gestionar. Alguns els sembla un luxe asiàtic. No? Es diu, oh, si no tenim resolt els temes de l'escola, per què fer-ho? Forma part del mateix. És aprendre a treballar en profunditat els temes reals. No és un plus. Doncs déu-n'hi-do, al final, com s'ha anat encaminant el debat i les aportacions que s'han fet. A mi m'agradaria concloure amb un arran del que he anat escoltant que anaves dient, que crec que és important perquè al final en el debat ens hem centrat molt en les qüestions formals, no? de les mancances que tenim, de quina manera podem millorar el procés d'aprenentatge, però clar, hi ha un aspecte que està molt relacionat amb les dades que vosaltres ens faciliteu i molt bàsic, que és què ens està dient que la mitjana europea d'inversió en relació al PIB sigui d'un 5,1, és dir, no? I que el conjunt d'Espanya i Catalunya estem en un 4 i poc, 3,7 a Catalunya. No? Bueno, doncs, jo crec que en certa manera el que ens està dient és que en el nostre país hem optat per ser productius a partir de la precarietat salarial i laboral. I si nosaltres optem per ser productius exclusivament traient qualitat en el treball i precaritzant els llocs de treball, indirectament estem desaccelerant la possibilitat que l'educació ja no només no funcioni com a ascensor social, perquè hi ha una desacceleració en quant a dir el que ens deien a nosaltres quan érem petits, no? Veníem de famílies que no tenien estudis universitaris, estudiar per alegrar-te un porvenir, no? I el porvenir era poder accedir a professions qualificades que t'asseguraven una feina al llarg de la vida, potser amb poca mobilitat, no? Però amb un salari digne. Clar, a dia d'avui ens trobem en un país que no aposta per l'educació perquè ja ha assumit que la productivitat la treu de la precarietat dels salaris. I per tant, si tots som precaris, no necessitem estar excessivament formats. A excepció d'una èlit, que és la que arriba i la que és contractada per les grans empreses, a vegades amb escassa responsabilitat social corporativa, i això ens donaria per un altre debat, i per tant, és el país que es mossega la cua. Si volem que l'educació torni a recuperar els estàndards que teníem, necessitem, o on aspiràvem, més inversió pública. Això és perquè llavors ens estarem plantejant no perdre talent. No ens podem conformar que els universitaris siguin universitaris per no ser pobres, perquè això és centrar-nos exclusivament en les condicions individuals i materials, faltaria més, almenys que puguem pagar un lloguer prohibitiu dels que tenim a dia d'avui, però clar, quan els estudiants universitaris o els graus d'FP s'han de conformar simplement amb no ser pobres, el nostre país s'està descapitalitzant. El nostre país està perdent talent, perquè estem exclusivament focalitzats en cobrir les necessitats bàsiques. Però no en generar aquestes comunitats d'aprenentatge, aquestes comunitats de coeducació, de coinnovació, perquè el mercat hi té molt d'influir en totes aquestes condicions. No? Llavors, fins que no incrementem la inversió pública en educació de manera clara, doncs ens estarem fent front a una situació de precarització. I a més això desincentiva a la gent per estudiar. Perquè si no tinc futur, per què m'haig d'esforçar? Si guanyaré el mateix, si tinc una carrera universitària que si estic a precari amb el mercat de la construcció, que com tu bé deies, d'aquí dos dies, lamentablement, igual es torna a accelerar. És a dir, el primer que hem d'abordar, sota el meu punt de vista, a part de tenir més recursos a les escoles, de tenir doncs, elements que ens ajudin a motivar, a innovar, és deixar d'obtenir la productivitat agregada d'un país de la precarietat laboral dels seus ciutadans i ciutadanes. Precarietat que evidentment va associada a que determinades professions s'ocupen els universitaris i tot el peix que es mossega la cua. Fins que això no passi, doncs, anirem fent pedaços a nivell doncs, formal, hi haurà cicles...